Bé, bona tarda a tots, benvinguts. Tenim aquí amb el senyor Enric Sòria que ens acompanya. Moltes gràcies, Enric, per ser amb nosaltres. Dins de les commemoracions que tenen lloc enguany, una de les que ens feia més goig i que trobàvem més rellevant de celebrar era justament la del centenari del naixement de Joan Fuster, que avui justament és el dia, vull dir que avui ho hem fet molt bé perquè hem clavat això. Nascut a Sueca fa justament 100 anys avui, Joan Fuster és aclamat com el millor assagista del segle, respectat pels seus estudis històrics i lingüístics, seguit amb passió en els seus articles periodístics i reclamat com un oracle decisiu, especialment al País Valencià, però també en general a tots els països catalans. Fuster és una figura gegant que 100 anys després del seu naixement i 30 després de la seva mort continua provocant un debat intens i molt fructífer. Això no us enganyaré, no m'ho he inventat jo, és justament l'editorial d'avui del Vicent Partal, que m'ha semblat feta... Era tan perfecte que dic ara el vaig a plagiar, vull dir que ja us aviso que ho ha escrit ell. I remenant la premsa d'aquests dies hi ha un adjectiu que comparteixen diverses capçaleres i que és el de figura gegant. Amb això estan bastant d'acord tothom. Com diu avui el seu editorial, en Vicent Partal, justament, Fuster no era ni valencià ni català, sinó un català integral. Aquesta asseveració venia realment d'en Josep Pla, que va arribar a ser un bon amic... Perdoneu, no em passa mai, ja ho he dit. Va arribar a ser un bon amic de Fuster. Hi ha altres adjectius que s'escauen quan parlem de Joan Fuster, que després tu ens comentaràs el perquè de cada cosa. Polèmic seria un adjectiu que sovint va associat amb la figura de Fuster, especialment pel seu vessant nítidament nacional. Com ell deia, era nacionalista perquè m'obliguen a ser-ho. Radical perquè ha deixat una empremta que marca profundament el nostre present. Clarivident, perquè un dia n'hi haurà prou de dir català per al·ludir a la nostra condició de poble únic. Sorneguer, incòmode, perquè Joan Fuster proposa un país valencià incardinat plenament en uns països catalans que no són pas un centre amb una perifèria, com molta gent a vegades pressuposa, sinó un tot que s'explica per si sol sense necessitat de recórrer als països veïns. I diu també en Partal, afegint que no són pocs els catalans que ens ho hem proposat i marxem ja en aquesta línia i rematant-ho amb l'afirmació que de la voluntat de tots els... No ho deia en Partal, ho deia en Fuster. Que de la voluntat de tots els catalans dependrà que aquest començament de reconstrucció autèntica, potser el més ambiciós que registra la nostra història com a poble i també el més desarmat pels mitjans amb què compta, arribi a desplegar-se en totes les generoses possibilitats que conté. 60 anys després d'haver escrit aquest text, aquest recomençament de reconstrucció autèntica, potser el més ambiciós que registra la nostra història com a poble, és un fet. Bé, la situació del país és la que és, i per tant, aquesta clarividència d'en Fuster, que esperem que arribi a bon port. Bé, només això, un fet impossible d'explicar sense aquesta gran aportació d'en Fuster, un gegant que moltes vegades no ha estat prou reivindicat en general als països catalans i que no ens l'hem fet prou nostra i que molta gent desconeix tant la seva obra com els seus posicionaments que li van costar alguns problemes, algunes bombes, oi? I que aquest posicionament tan clar d'ell i tan nítid va tenir una repercussió d'aquest compromís que mantenia amb la idea de catalanitat com a tot dels països catalans. I bé, per això, per parlar de tot això amb més informació i amb més coneixement, gaudim avui de la presència de l'Enric Vicent Sòria i Parra, que comissaria justament l'any Fuster i que de ben segur ens donarà una visió molt més informada que la que pugui donar jo. Nascut a Oliva, la Safor, l'any 58, és un assagista i poeta valencià, llicenciat en Història per la Universitat de València. En l'àmbit professional ha treballat com a cap de redacció de Cultura al Setmanari El Temps, de traductor a la Diputació de València, redactor del diari Avui i professor a la Ramon Llull. Com a escriptor tinc aquí una tirallonga d'obres, Mirant-ne miratges, Varia i memorabilia, guanyador del Premi València el 83, El joc i el foc, Compàs d'espera, L'instant etern, Premi de la crítica de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, Premi Carles Riba. D'altra banda, ha publicat reculls d'articles, autor del dietari Mentre parlem, fragments d'un diari iniciàtic, obra guardonada amb el Premi Joanot Martorell de l'any 90,
Premi Crítica Serra d'Or de l'any 92, 2004 premiat amb el Carles Rahola d'assaig. Bé, no cal dir gaires coses més perquè ja es veu que és una personalitat. També ha publicat l'assaig 30 anys de cultura literària a la Safor i ha col·laborat en diverses revistes. I juntament amb Huig van Lawick, no sé si ho dic bé, ha traduït La Metamorfosi de Franz Kafka i Confessions d'un opium en anglès de Thomas de Quincey. La seva obra també ha estat traduïda a diverses llengües. I des del 2016 és director de la Biblioteca d'Autors Valencians de la institució Alfons el Magnànim, del Centre de Valencià d'Estudis i d'Investigació. Vol dir que us deixo amb una persona que, com veieu, és docta en el tema i que ens parlarà bastament de la figura de Joan Fuster. Quan vulguis. Hola, bona tarda. En primer lloc, donar-los les gràcies per estar així amb nosaltres i personalment a la regidora per la seva amable presentació, que a més ha dibuixat la figura de Joan Fuster d'una manera molt clara i ja molt vàlida, potser ja quasi, però em quedaria massa cosa més a dir. I hi ha l'Ajuntament i la Casa de Cultura de Matadepera, per descomptat. Avui, que justament fa 100 anys del naixement de Joan Fuster, va néixer el 23 de novembre a Sueca, l'any 1922. I és un encert que ha coincidit amb la inauguració de l'exposició que tenim així, que és una exposició itinerant realitzada per l'Espai Fuster de Sueca i que suposa que més endavant disfrutaran també altres ciutats de Catalunya, perquè està previst que es passeja, diríem, per les tres autonomies, pels territoris de les tres autonomies. Bé, enguany, efectivament, celebrem el centenari del naixement de l'escriptor Joan Fuster i també perquè va coincidir els 30 anys de la seva mort, que va ser el 1992, i 60 de l'aparició del que per a molts és el seu llibre més influent i discutit, Nosaltres els valencians, recentment reeditat per Edicions 62, que l'editorial també va començar amb aquest llibre l'any 1962 i també fa 60 anys d'això. Un índex de la rellevància de Joan Fuster és que aquest mateix centenari s'ha celebrat a la vegada en els tres principals territoris de llengua catalana, en Catalunya, en el País Valencià i les Illes, amb la participació dels governs respectius, a més de les entitats més importants, les entitats culturals més importants de les tres autonomies. I és la primera vegada que això passa. Això no havia passat mai, ni amb un escriptor, ni amb un polític, ni amb ningú, que se celebrés alhora en les tres autonomies. Aquest fet segurament hauria complagut molt a Joan Fuster, però el que potser no li hauria agradat tant és que fins ara no hagi passat més vegades. I esperem que sigui un bon precedent aquest i que això torni a passar en el futur. Llavors, per què és tan important Joan Fuster i per què té aquesta capacitat de convocar a tots els que parlem com ell, que altres personalitats fins ara no han tingut? Només puc apuntar alguns dels motius. Des d'un punt de vista cívic, Joan Fuster significa un abans i un després per al debat nacional del País Valencià i jo crec que per al de tots els territoris de parla catalana, però el País Valencià més. I les seues propostes allà continuen estant en el centre de la discussió sobre el passat, el present i el futur dels valencians. A més d'això, la seva incitació constant a pensar-nos com a valencians i no com una sucursal més d'un altre territori més d'Espanya, sinó a pensar-nos amb el que tenim d'específic, i el seu tenaç exemple han contribuït molt a fer realitat una de les seues aspiracions més fervents que ell va formular en una extensa carta a Josep Pla. I diu: «I no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips intel·lectuals capaços de remoure, o almenys d'intentar-ho, aquesta societat en perpètua somnolència digestiva». Aquests equips va dedicar moltes hores a crear-los, no només escrivint, sinó també actuant i relacionant-se amb la gent i deixant entrar a sa casa a tothom que volia parlar amb ell o que tenia alguna idea o algun projecte o el que fos, i aquesta tasca va tenir un bon èxit, crec jo.
Crec que això s'hauria d'explicar una mica també per la biografia de Joan Fuster. Ell, com que va néixer el 1922, tenia 17 anys quan va acabar la Guerra Civil. Venia d'una família, diríem, de classe mitjana-baixa, llauradora del camp. El pare va ser el primer que no va ser treballador del camp perquè va estudiar detallista, feia imatges religioses. I era una família conservadora, el pare era un dels caps dels carlins de la Ribera, i tot això es va haver d'amagar i de fet crec que el van tancar durant la Guerra Civil, i tot això va soscavar molt al fill, que va estar una mica angoixat per tot el que estava passant allà, i es va refugiar en la lectura. Va ser un lector des de molt petit i un lector constant i impenitent, no? I això ho va mantenir durant tota la vida. Ell tenia més de 20.000 llibres a casa i quan algú li preguntava si se'ls havia llegit tots, deia: si només m'hagués llegit això no hauria pogut escriure moltes coses que he escrit, no? Bé, quan va acabar la guerra, ell va anar a estudiar a València, va estudiar dret, perquè el pare, com a tallista, després de la guerra va tenir molta feina, perquè havien cremat moltes imatges i va poder treballar molt, va guanyar alguns diners i li va poder pagar la carrera al fill. I allà ell estava interessat per la llengua que ell parlava i va veure que estava reprimida a tot arreu, que tot es feia en castellà, que fins i tot s'insultava a la ciutat els que parlaven en català. I una mica com aquí, perquè aquí també va passar això, no? Però allà potser va ser més bèstia encara, i jo crec que això és el que el va influir i va fer que s'ho qüestionés, no? De seguida va veure que això del franquisme era una bestiesa i que el que estaven fent amb la llengua i la cultura de la seva gent, de la gent de Sueca, la seva pròpia família i ell mateix, era absolutament inacceptable, i això va provocar que s'anés decantant cada vegada més cap a una ideologia d'esquerres, d'una banda, i per altra de defensa de la llengua i de la cultura de la seva gent. I també va veure molt aviat que compartir una llengua havia de significar més coses, que hi havia la llengua era un indici d'un lligam més profund entre tota la gent que la parlaven i que això s'havia de relligar perquè potser estava massa oblidat o massa poc tingut en compte. S'havien de reenllaçar els llaços que ens unien, que eren els llaços lingüístics i també culturals i de manera de ser. Bé, en el pròleg a Nosaltres els valencians, que és el seu llibre més comentat i més discutit, Fuster confessa haver-se, i cite, apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. De fet, aquesta obsessiva passió dona sentit a una part de la seva obra. També es va convèncer des de ben jove que la identitat de la llengua entre catalans, illencs i valencians havia d'implicar una comunitat més fonda de cultura i va dedicar molts esforços a refer els llaços que ens vinculaven. Amb èxit fins a un cert punt, però no amb prou, potser, perquè fins i tot des d'un punt de vista cultural encara la connexió amb les illes pot ser una mica més, però amb el País Valencià la connexió no és tan forta com probablement hauria de ser. Ja en un article de 1950, València en la integració de Catalunya, publicat en una revista de l'exili, que es deia La Nostra Revista, a Mèxic. Clar, a les revistes de l'exili es podien dir coses que aquí no es podien dir, però tampoc te'n podies passar perquè ho llegien, no només la gent que era catalanista, sinó que també els censors també ho llegien. Però bé, de tota manera hi havia més llibertat per parlar i per dir les coses. Bé, en aquesta revista i en aquest article de 1950 ja trobem perfectament articulades les línies mestres del que havia de ser la seva posició en aquest camp. En el darrer franquisme i durant la transició, Fuster va ser el principal impulsor de la idea dels Països Catalans com a aglutinador d'un espai polític, social i cultural comú. A Catalunya, Fuster va tenir molta presència com a escriptor, articulista, opinador i impulsor d'activitats culturals de tota mena. Això aquí hi ha un plafó que, clar, com que està fet a Sueca i els suecans reivindiquen molt la figura de Fuster, i és natural,
que diu que sempre estava a casa i que no sortia d'allà i tal. No és veritat. Fuster va venir a Catalunya constantment, tenia molts amics aquí i publicava a La Vanguardia, publicava a Serrador, publicava al Correo Catalán, publicava al Telestel, a tot el que hi havia en premsa en aquell moment. I a més, en l'epistolari es veu, tenia contactes amb Max Kanner i amb tota la gent que en aquell moment tallava el bacallà culturalment a Catalunya. Va fomentar moltíssimes activitats, fins i tot editorials, revistes, tota mena de coses. I això no es pot fer sense una presència real per a relligar les coses. I de fet va venir molt i va influir molt amb tota una generació de gent, no? I va teixir una xarxa de relacions molt densa que va ser molt profitosa. Amb tota aquesta activitat, Fuster no era un polític ni volia ser-ho. Això és una cosa que jo crec que ha de quedar clara. I ja ho deia Josep Pla, vostè menja poc i és antipàtic, no serà bon polític. Bé, Fuster no era antipàtic, i ho puc dir perquè el vaig conèixer, no és que el tractés molt, però una mica sí, vaig xerrar unes quantes vegades, antipàtic no tenia res, però sí que era insolent i perquè deia el que pensava, deia el que pensava sense embuts. Ha dit la regidora que era polèmic, i a més de ser polèmic jo crec que ho buscava ser polèmic, li agradava el debat, no? I a més ell en una entrevista va dir a mi em van parir impertinent i sóc impertinent, no puc evitar-ho. De fet era així, li agradava dir les coses que pensava tant si era oportú com si no. La seva obligació com a intel·lectual, que se sentia com a escriptor, era dir el que pensava i prou. I en tot cas, els que podien convertir en realitat les coses, que s'ho pensessin. No es tractava de posar bona cara per a Fuster, sinó d'agitar consciències, perquè qüestionar el que hi ha en el present és l'única manera d'auspiciar un futur millor. I això era el que ell volia. Ens demanava de ser crítics per intentar millorar alguna cosa. I més que un polític, jo crec que entra en el perfil de l'intel·lectual buscarraons o de l'intel·lectual qüestionador. Fuster era primer que res un escriptor, i en concret un assagista, és a dir, seguint la definició de Senius, que a ell li agradava molt, un especialista en idees generals. Amb 60 llibres, que jo em portaré una dotzena i ja em semblen molts, amb 60 llibres i més de 3.000 articles publicats, que també es diu molt aviat, 3.000 articles publicats, i en l'Espai Fuster encara van, com que tenen l'arxiu, encara van trobant-ne més. Crec que ara ja van pels 3.500. Fuster va tocar moltes tecles, va ser moltes coses al mateix temps. Per exemple, una cosa que s'ha oblidat una mica és que va ser un poeta innovador i al meu entendre excel·lent. Per què no s'ha recordat massa que va ser un poeta important, Joan Fuster? En primer lloc perquè ell mateix ho va deixar com una mica arraconat i com una mica com coses de joventut i tal, cosa que no és del tot certa, però clar, la censura li va prohibir 2 llibres i en seguit ell es va adonar que amb això no feia res i no anava enlloc perquè la mena de poesia que ell volia escriure no li la deixarien publicar i per tant no tindria cap presència pública ni serviria absolutament per a res, seria literalment escriure per al silenci i que això no tenia cap sentit. Mentre que l'articles i la prosa, doncs mira, podia anar publicant-los i de pas menjava d'això i això funcionava millor, no? També va ser, entre altres coses, el millor aforista de la literatura catalana i ara enguany, en l'any Fuster, s'han publicat molts d'aquests aforismes que funcionen molt bé, jo crec que són molt bons. També va ser un dels grans dietaristes de la literatura catalana, aquí li guanya Josep Pla, perquè el gran dietari de la literatura catalana és el Quadern Gris, però just al darrere del Quadern Gris jo crec que un dels millors és el de Joan Fuster, i va ser un crític literari agut i perceptiu, té un llibre que jo trobo que és extraordinari, que és la literatura catalana contemporània, on repassa des del seu punt de vista, perquè és un llibre personal, ell sempre diu el que pensa i aquí també, no?
des del seu punt de vista tot el que va sigut la literatura catalana del segle XX, i a molts ens ha servit de guia aquest llibre, perquè quan Fuster parla bé d'un escriptor és que deu tenir alguna cosa d'interès, i llavors ens el llegim. També va ser un historiador de la literatura i de la cultura i un crític d'art important. I a més va ser un crític ideològic penetrant i un comentarista de l'actualitat política i social, quan la censura li ho va permetre, bastant mordaç i molt agut. Els seus assajos toquen una amplíssima varietat de temes. No només parla de la identitat i de política i d'aquestes coses, tot i que també bastant, però la varietat de temes que tracta és immensa. La qüestió nacional, els avatars de la societat del consum, perquè ja està en plena marxa la societat del consum als anys 60 i llavors s'hi fixa com està funcionant tot això, els problemes de les classes subalternes i de la desigualtat social, els nous costums amorosos, perquè canvien, en els anys 60, 70 i totes aquestes coses canvien, i coses que eren molt criticades o eren simplement impossibles o amagades, se'n parla i llavors això és digne de notar-se i ell ho va notant. O, per exemple, coses molt actuals. En Diccionari per a ociosos hi ha una entrada que és una crítica al patriarcat demolidora, al masclisme, per entendre'ns, ara li diem patriarcat, això, i és molt primerenca, apareix molt aviat i és molt incisiva i està molt bé. Doncs es continua parlant d'això, dels canvis de la moral, de la cultura de masses, el tocadiscos, la televisió, internet no va arribar a parlar-ne, però li hauria cridat molt l'atenció i també hauria dit coses molt agudes, com va dir de totes les altres coses. Són temes que continuen en vigor, perquè els analitza a fons, no diu coses superficials, sinó que les càrregues de fons són importants, són penetrants, i no hem canviat tant. Quan veiem les coses que discutia o que analitzava Fuster als anys 60, 70 i inicis dels 80, doncs són els mateixos temes que estem debatent ara, i algunes de les coses que diu són perfectament aplicables al moment actual. I a més, ell ho diu amb més gràcia que els nostres articulistes d'ara, s'ha de reconèixer, ho hem d'acceptar, i m'incloc amb els nostres articulistes d'ara. És més enginyós, és més hàbil, és més divertit, és més amè i dona més gust de llegir, el podríem aprofitar. Crec que té poca discussió que és el millor assagista que ha tingut la literatura catalana en tots els temps, amb permís del senyor Senius, Eugeni d'Ors, que també ho va fer prou bé, però Fuster és millor, i el millor prosista d'idees o de no ficció també de la literatura catalana, això en cordial competència amb Josep Pla. Aquí no m'atreviria tant a dir que Fuster és millor, perquè Josep Pla, més que d'idees, però sí com a cronista, pot ser superior. També té molta gràcia. No és estrany que Pla i Fuster, a desgrat de tot el que els separava, perquè no estaven d'acord en quasi res, s'admiraven l'un a l'altre profundament, i a part que eren amics. Tots dos creien que la primera obligació d'un escriptor és la de fer-se llegir, i tots dos sabien que l'altre havia complert aquest precepte escrupolosament. Es feien llegir. El fet és que Fuster encara pot ensenyar-nos a escriure i a llegir bé, i aquesta és una part essencial del seu llegat, crec. Amb la inusitada varietat de temes i de gèneres que abraça, amb una obra vastíssima com és la de Fuster, es podria pensar que també és una obra dispersa o acumulativa o sense un centre propi. I no és així en absolut. És una obra d'una coherència interna sorprenent, relligada per una unitat d'estil, de to i d'intencions que de seguida salta a la vista. Immediatament reconeixem que un text és de Fuster. Si l'hem llegit una mica, si hem llegit un parell de llibres d'ell, ja està, veiem un article sense nom i sabem que és seu, perquè és immediat, no? Té un estil molt propi i, a més, molt difícil d'imitar. Més enllà de les lògiques fluctuacions que sempre imprimeixen l'obra d'un escriptor el pas del temps, i Fuster va escriure des que tenia uns 20 anys o una mica menys,
fins a pràcticament el dia que va morir. Va dir allò de morir deu ser deixar d'escriure, i efectivament va estar escrivint durant uns 50 anys llargs. Això, evidentment, va significar canvis, no? Però, més enllà d'això, és una obra realment molt unitària. Ja en el seu primer llibre en prosa i el segon que va publicar, perquè les coses de les editorials van com van, i el primer que va escriure en prosa va ser el segon a l'hora de publicar-se, en les originalitats. Fuster va declarar que volia escriure una obra única, on cada llibre i cada article no fos més que un fragment d'un conjunt unitari, i jo crec que precisament això és el que va fer. Quant a la coherència de l'estil podríem parlar de la ironia, és molt irònic, sempre Sorneguer li agrada punxar sempre una mica, de la causticitat distanciada amb el tema i còmplice amb el lector, perquè el lector Fuster sempre el tracta molt bé, sempre el tracta d'una forma molt cordial, i aconsegueix que no es perdi mai pels revolts de la seva argumentació i manté amb ell complicitat, és la paraula, no? I l'actitud crítica que sosté és també una invitació al diàleg. Quant a les intencions, Fuster és sobretot, jo crec, un agitador d'idees. Ell mateix ho diu. Jo el que voldria ser és un agitador d'idees, que no para d'examinar-les perquè les qüestionem, els seus lectors, i abandonem les que no se sostenen i ens fem de pròpies i millors. Aquest exercici d'agitar idees el sosté en tots els àmbits, dels polítics als estètics, passant pels morals i els, per dir-ho d'aquesta manera, epistemològics. Perquè coneixem què és la veritat, com podem saber cert que una cosa és veritat o és mentida. Aquestes qüestions tampoc les podem donar massa per descomptades i hem d'agitar una mica. Ell creia que les idees s'han de remoure i s'han de reexaminar contínuament perquè no agafen pols, perquè no s'anquilosen, perquè no es queden petrificades, i cal revisar les preconcepcions i els prejudicis i les conviccions i tot que tinguem. Cal revisar-les i cal debatre-les amb els altres, perquè el diàleg a fons i en llibertat és la nostra única salvaguarda contra el dogmatisme i l'opressió. Segons Fuster, totes les llibertats són solidàries, i la llibertat de pensar i de dir en forma part. L'exercici constant d'aquesta aposta pel lliure examen i el diàleg obert sobre tots els temes haguts i per haver, fins i tot els que més ens afecten, això crec que és el principal centre de l'obra de Fuster i és també el seu llegat. Jo crec que és un llegat que val molt la pena d'assumir i de continuar, agitant les idees i discutint-les d'una manera civilitzada entre nosaltres, perquè, com ell deia, pot ser així hi haurà un guany de distensió i de coneixement. Moltes gràcies.